L'aire de la muntanya o la mar ens obri els pulmons, però les fulles d'un llibre obert ens omplin de meravelloses realitats i de meravelles que podem fer créixer. Amb elles ens transportem als mons somiats o als existents. També mirem la vida d'una altra manera i descobrim que més enllà de les nostres cases hi ha una vida que va existir o que pot sorgir de la nostra imaginació. Un llibre és molt més que un objecte. És la possibilitat de sentir-nos més lliures, de volar amb ales gegants fins a l'infinit i trobar-nos més convençudes i convençuts de viure la nostra vida. No pot faltar un llibre en les nostres existències. Sempre serà útil, entretingut i sincer. Amb les lletres en les nostres mans serà més difícil que ningú es enganye. Així que avui, dia del llibre, aprèn més i millor a descobrir-los. Estima'ls com si fos el primer dia que els veus i no els abandones mai. Un llibre és la millor amistat. No el deixes sols mai. Sempre estarà esperant les nostres mans o els nostres ulls. Dia Internacional del Llibre, 23 d'abril del 2021.